Hola, benvinguts i benvingudes al Debat Obert, un programa de Canal Terrassa que també poden seguir per la ràdio municipal. El ple del mes d'abril va ser especialment intens, amb un to sovint agre i amb alguns retrets, però malgrat tot s'hi van tractar qüestions importants. El final de l'actual concessió del servei de l'aigua continua marcant l'agenda política de la nostra ciutat. I és que més enllà d'una qüestió merament tècnica, al darrere s'hi amaga un veritable debat sobre la concepció dels serveis públics i la forma de prestar-los. Avui parlarem del model de gestió de l'aigua i, per extensió, proposarem un debat més general sobre el règim jurídic que més convé en la prestació d'altres serveis essencials, com ara la sanitat, l'ensenyament o el transport públic, per exemple. I és que aquest acostuma a ser un debat abrandat, perquè més enllà de criteris merament economicistes, també entranya tot sovint diferents visions de la societat. En parlarem amb els nostres convidats. A la meva dreta hi tenim el senyor Marc Armengol, del Partit dels Socialistes de Catalunya, benvingut. Gràcies. La senyora Carme Labòria, d'Esquerra Republicana Més, benvinguda. Hola. El senyor Javier González, de Ciutadans, benvingut. Hola. El senyor Àlex Rodríguez, del Partit Popular de Catalunya, benvingut. Gràcies. I a la meva esquerra hi tenim el senyor Xavi Matilla, de Terrassa en Comú, benvingut. El senyor Miquel Sàmper, de Convergència Democràtica, benvingut. I finalment, la senyora Maria Sirvent, de la CUP, benvinguda també. Com deien, en aquest ple del mes d'abril, la gestió de l'aigua hi va tenir un paper molt important. Es va desestimar el recurs interposat per Mina contra el decret i l'acord del ple de febrer desfavorable a l'increment de tarifes. Es va donar el vistiplau a un informe desfavorable al pla d'inversions de Mina. I es va donar suport a les reivindicacions del comitè d'empresa de Mina per garantir els llocs de treball i les condicions laborals dels treballadors. L'oposició va forçar canvis en la comissió que ha d'estudiar les alternatives als diferents models de gestió i va insistir a l'alcalde per tal que explicités quin és el seu posicionament respecte del model de gestió de l'aigua. El senyor Jordi Ballar va dir que ell prefereix una gestió pública i directa, però que abans de prendre cap decisió vol conèixer tots els elements i conseqüències d'aquest model. Senyor Marc Armengol, del Partit dels Socialistes, d'aquest tema fa molt temps que n'estem parlant. Quan hi haurà una resolució definitiva i com hi arribarem? Quin serà el camí, l'íter que haurem de seguir per arribar a prendre una decisió? Quan? No ho sé. Mm-hmm. És a dir, el que estaria bé és que fos abans de final d'any. És a dir, que l'últim ple de l'any, o l'últim o el penúltim, o sigui, mes de novembre o mes de desembre, el ple pogués decidir. Jo crec que aquesta seria la fita volguda per tots. Ara bé, és un tema complex, un tema que no l'hem nou per la ciutat de Terrassa, venim d'una concessió que té 75 anys, per tant, doncs, és un tema complex i una mica anem sobre la marxa, anem improvisant i ens anem adaptant a tot allò que va sorgint. Això acabarà una consulta ciutadana? Sí. I serà vinculant? Sí. Sí, sí. Molt bé. Senyor Matilla, de Terrassa en Comú, quina és la seva posició del seu grup? Vostè va dir que aquesta serà la decisió més important d'aquest mandat. Sí, clar, creiem que serà la decisió més important d'aquest mandat, segurament. Jo crec que primer, o sigui, hem d'entendre que Terrassa està en una situació com molt singular respecte al servei de l'aigua. No? S'acaba una concessió de 75 anys. Nosaltres entenem que aquesta finalització no és un problema, o és més aviat una oportunitat que té la ciutat, no?, de decidir quin és el seu model. En el nostre cas, diguéssim, defensem la gestió directa. És una oportunitat perquè l'Ajuntament ha aconseguit que la finalització d'aquest servei, no?, es pugui fer amb una liquidació a cost zero, segurament. Per tant, creiem que és una oportunitat i es donen totes les circumstàncies perquè l'Ajuntament pugui prendre una decisió sobre un bé que considerem fonamental. El que està passant aquests dies, i crec que també cal tenir-ho en compte, és que l'empresa concessionària fins ara, després de 75 anys, està emprenent una sèrie d'accions de conflictivització o de judicialització. Una judicialització que es pot entendre en contra de l'Ajuntament, però que nosaltres interpretem que en definitiva és en contra de la ciutat en general. O sigui, perquè la gent no entengui, vull dir, una empresa que acaba un contracte d'una concessió, com ha pogut passar amb els menjadors recentment, entenem que el millor que pot fer com a servei últim a la ciutat és tancar aquesta concessió de manera elegant, diguéssim, acabant el servei com toca, i si vol, preparar la seva candidatura perquè si es dona el cas hi ha un model de gestió indirecta pugui presentar-se a un concurs obert. I això també ho hem de tenir clar. La solució que hi hagi de model de gestió no pot ser de continuïtat. O sigui, sí o sí, l'Ajuntament i la ciutat de Terrassa haurà de triar un nou model de gestió. Per tant, no hi ha una solució de continuïtat. I això creiem que tothom ho ha de tenir molt clar. Per tant, tothom haurà de prendre una decisió en aquest sentit i que la continuïtat de l'empresa actual no pot ser de manera automàtica, sinó que s'haurà de fer a través
si és el cas, i és el model de gestió que es tria, indirectament. Per tant, davant d'aquesta situació, nosaltres creiem que tothom tingui clar que és un moment d'una oportunitat en positiu, de que la ciutat pugui recuperar un servei públic de l'aigua, i per altra banda fer la petició a Mina de que el millor servei que pot fer, no, si realment no estima la ciutat, és deixar de fer aquestes reivindicacions des del punt de vista, no, d'interès de negoci que pot tenir, legítim, però interès de negoci, això també ho tenim clar, i acabar d'una manera, diguéssim, tranquil·la la seva concessió i evitar aquesta judicialització. Senyora Carme Labòria, quina seria l'aposta que faria Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, en relació a aquest tema? Nosaltres, bé, ja ho hem dit moltes vegades, en el programa electoral ja ho portàvem, no? Nosaltres estem per un model de gestió directa, és el mateix que estava dient el company de TEC, però jo crec que en aquests moments el que és bàsic i el que és importantíssim és que s'ha decidit, doncs, que hi haurà un procés participatiu, una consulta a la ciutadania. Jo crec que aquí el que hem de fer és de garants a que la ciutadania li arribi tota la informació, que la informació sigui veraç, que l'empresa que està gestionant el servei en aquests moments faciliti tota la documentació, tota aquesta informació, que el ciutadà conegui aquesta informació, per tant, que tingui un accés i que tingui una llibertat per poder triar en base a aquesta informació que se'ls proporciona. I aquí jo crec que hem d'anar tots a una, perquè realment l'empresa que hi ha en aquest moment prestant el servei, doncs, sigui transparent, faciliti la informació, i el que hem de fer nosaltres no és defensar els interessos d'una empresa, sinó defensar els interessos de la ciutadania. Per tant, aquí, màxima garantia de que el ciutadà escollirà amb llibertat i realment tindrà tota la informació per fer-ho correctament, no? El model de gestió, evidentment, ens posicionarem, cada grup en el seu moment dirà, molts ja ho hem dit, molts ja ens hi hem posicionat perquè ho portàvem en els programes electorals, però jo crec que ens falta aquí tota la informació. L'empresa concessionària Mina en aquests moments està actuant, el Xavi ho deia, judicialitzant tots els temes, però és que tots són de conflicte, tots acaben interposant, no hi estan d'acord i acaben interposant recurs, no, contenciosos, ho estem veient, mateix sortia en els mitjans de comunicació, no? Doncs qualsevol cosa que es fa a ells ja no els hi agrada, no és del seu agrat. Jo crec que aquí, a més, els hi hem d'exigir, i un govern ho ha de fer, però també amb el suport de l'oposició, evidentment, de que no hi haurà una influència ni de previ, influiran en la decisió lliure dels ciutadans, no? Per tant, aquí defensar absolutament el que el ciutadà pugui triar amb llibertat i amb unes garanties de coneixement. Senyor Samper, una doble pregunta. En primer lloc, saber quin és el posicionament de Convergència, i en segon terme també, una mica, què diria davant d'aquestes crítiques de l'oposició que diuen que potser està faltant informació perquè la gent pugui fer-se una idea més acurada de quina és la millor opció? Bueno, jo seguiré una miqueta amb la línia del que comentava la Carme ara, de que el que és, crec, més important és que hi hagi tota la informació i que, evidentment, la ciutadania, en base a què hem dit que es farà una consulta, doncs pugui opinar amb tota llibertat, no? Això primer. Però en quant al posicionament del partit, nosaltres no portem un ADN d'ideologia clara cap a que els serveis siguin públics. És una cosa que, per exemple, la CUP o Terrassa en Comú, doncs és una cosa que forma part del propi ADN del partit, no és el nostre cas, però també s'ha de saber que ajuntaments governats per Convergència Democràtica de Catalunya, doncs, han tingut serveis d'aigua directa, és a dir, de servei directe, com és el cas de Manresa, de Mataró, per exemple, i que ho han fet no per impuls de l'oposició, sinó perquè realment han considerat que era, doncs, el millor sistema. Per tant, nosaltres ho volem reduir a que, i segueixo també amb el que deia la Carme, a que aquesta informació sigui el màxim ample possible, però que versi sobretot amb tres coses. Per nosaltres era importantíssim el tema dels treballadors de mina. Això, gràcies a Déu, doncs, ja vam aconseguir en el darrer ple, doncs, que hi hagués un acord de Junta de Portaveus per unanimitat, doncs, que pretenia, no sé si blindar, però donar el màxim de garanties per la continuïtat de la plantilla. Aquest era un punt. Un segon punt és garantir el servei, que sigui com a mínim igual que el que tenim ara, i si és possible que sigui molt millor. I un tercer punt, que és que el preu, la tarifa, no pugi. Perquè si als ciutadans se'ls fa aquesta enquesta que li haurem de fer en el seu moment, penso que hi haurà d'haver-hi un apartat molt important, que és deixar ben clar si amb el nou sistema, sigui quien sigui, doncs hi haurà un increment d'aquesta tarifa, no? Per tant, i ara segueixo amb el que han dit, que em penso els tres, ens manca informació, això és evidentíssim, aquesta informació crec que ha de versar molt sobre aquestes coses que estic comentant, i en base a això nosaltres tindrem la possibilitat d'optar per qualsevol dels tres models. Perquè, insisteixo, el nostre partit no té una ideologia clara en quant a això, sinó que acceptarà aquell que sigui el millor per servei al ciutadà. Per tant, pot ser que estiguem a favor d'un sistema públic? Sí. Pot ser que estiguem a favor d'un sistema mixt? També. Quan? Quan tinguem tota aquesta informació, insisteixo que haurà de versar molt sobre el tema del preu
i de la qualitat del servei, un cop que hi ha el tema dels treballadors, penso que el tenim ben encarrilat per la unanimitat que hi ha hagut dels 7 grups municipals. Senyor Javier González, quin és el posicionament de Ciutadans al respecte? Yo, antes de hacer un pronunciamiento claro sobre nuestro posicionamiento al respecto, yo, si me lo permites, a mí me gustaría contextualizar un poco más en qué situación nos encontramos después de la constitución del ayuntamiento y de muchos meses de debate que llevamos ya alrededor sobre el tema del agua y sobre mucha información a la cual ya hemos tenido acceso como grupos a través de la Comisión de Territorio. Y me gustaría ponerlo en contexto porque, al menos a nuestro modo de ver, se ha producido un hecho relevante, que fueron las manifestaciones del señor alcalde la semana pasada, diciendo que él, ideológicamente, hizo este matiz, porque al señor alcalde parece ser que le gusta mucho esto de lavar y guardar la ropa a la vez, ¿no? Pero para nosotros es muy significativo el pronunciamiento del alcalde, porque se manifestó directamente por la gestión directa del servicio. Y eso puede suponer muchas cosas. De hecho, tanto es así de que Xavi Matilla en el Pleno, pues de alguna manera le abrió los brazos en el sentido de que bienvenido a la gestión directa por parte del Partido Socialista. Entendemos que no parece ser que no es una posición definitiva, pero sí que va a marcar mucho el debate de ahora en adelante el hecho de que la circunstancia de que el alcalde se posicione a nivel personal sobre esta cuestión. Entendemos, al menos desde nuestro grupo, que a su grupo y a su equipo de trabajo lo va a condicionar en sobremanera de cara a la decisión final. E insisto en que esto es un hecho relevante porque desde la campaña de las municipales del año pasado, pues hubo una serie de fuerzas políticas en esta ciudad que se manifestaron abiertamente y desde una perspectiva fuertemente ideológica, que como es el caso de las CUP, como es el caso de Terrassa en Comú o de Esquerra Republicana de Cataluña, en el sentido de que ellos, independientemente del trabajo que se haga en las comisiones de estudio, ellos ya tienen una opinión formada alrededor de cómo tiene que ser el servicio de la gestión del agua de la ciudad, y pasa por una gestión directa, bien a través de, entiendo que eso se puede concretar a través de una empresa municipal o directamente municipalizando el servicio y absorbiéndolo como un área más. Bueno, es un posicionamiento absolutamente respetable y legítimo. En ese mismo ámbito, en ese mismo contexto, el Partido Popular se manifestó por seguir el modelo actual en principio, aunque también están participando las comisiones de estudio y las comisiones de trabajo. Y tanto nosotros como Convergencia como el Partido Socialista manifestaron que, bueno, se abrió todo un proceso de participación, todo un proceso informativo, en los cuales, y nosotros nos sumamos también de manera abierta y de manera honesta, en el sentido de que vamos a recibir y vamos a valorar toda la información que llegue al respecto para tomar una decisión lo más adecuada en cuanto a la gestión del agua, que desde nuestro punto de vista, coincidimos en esto con Convergencia, que ha de ser el mejor servicio al mejor precio, y con independencia de presupuestos ideológicos, con los cuales nosotros no nos aferramos a ninguno tampoco, y teniendo siempre presente la perspectiva del ciudadano. Por lo tanto, nosotros seguimos manteniendo esta perspectiva y, bueno, como me imagino que en el transcurso del debate podremos añadir más cosas, quizás pudiera afinar más un poco el posicionamiento. Molt bé, senyora Sirvent, ara el senyor González feia referència que vostès una mica ja tenen la decisió presa abans d'estudiar qualsevol de les opcions. És així? Forma part de l'ADN una mica ideològic de segons quins partits? Sí, és cert, i a més no només forma part de l'ADN de la CUP, sinó que amb l'aigua hem pogut veure com a la ciutat, des de la signatura del contracte amb la concessionària, no hi ha hagut absolutament cap tipus de fiscalització de la tasca que ha estat realitzant. Tampoc des de l'Ajuntament s'ha fet una tasca per tal de controlar que el contracte que hi havia signat entre el gestor del servei i el titular del servei s'estigués duent a terme, fins a tal punt que la concessionària ha tingut màniga ampla per poder dir que l'Ajuntament no és el titular del servei, sinó que el titular del servei és la pròpia empresa, quan estem parlant d'un dret fonamental, bàsic, per l'exercici de qualsevol vida digna. De fet, l'última jurisprudència que parla de la gestió de l'aigua és un tema molt d'actualitat actualment, i ja parla que l'utilització d'aquest servei és una utilització captiva per part de l'usuari, és a dir, que és necessària per tenir una vida digna. En el moment en què ens trobem amb que la ciutadania té l'obligació d'utilitzar aquest servei s'ha de prestar amb unes garanties molt concretes.
Per una banda, aquestes garanties van lligades a aquesta concepció de dret fonamental. Aleshores, per nosaltres, deixar la gestió d'un dret tan fonamental com és l'accés a l'aigua en mans d'una empresa privada, que el que sí que forma part del seu ADN no és lluitar per el sentit comú, per el sentit col·lectiu, sinó que el seu ADN en el que es basa és en el lucre, en el seu interès privat, pensem que no és la millor solució per a la ciutat. Pensem que és molt més adequat per a la ciutat i que, a més, forma part d'una manera de veure com s'ha de gestionar un servei, aquesta, precisament que gestioni de forma directa per tal de poder fiscalitzar que realment els costos del servei són igual als ingressos i que amb els nostres rebuts no estem pagant ni publicitat de l'empresa, ni beneficis de l'empresa, ni interessos en quant a inversions, que actualment estem pagant un Euríbor més 1,75 amb qualsevol inversió que fa l'empresa, tampoc estem pagant l'impost de societats, i crec que hi ha moltes avantatges que podríem posar sobre la taula en relació a per poder apostar per una gestió directa. Senyor Àlex Rodríguez, quina és la posició del seu partit, del Partit Popular? Bueno, la postura del Partit Popular, i abans de tot coincidia amb la senyora Sirvent de la CUP, l'aigua és un dret fonamental. Això nosaltres no diem pas al contrari, és un dret fonamental. Una altra cosa és qui gestiona l'abastament d'aigua de la ciutat. L'opinió del Partit Popular és que aquesta gestió sigui la millor de totes per a la ciutadania de Terrassa. Deia el senyor Samper i el senyor González que hem de buscar el millor servei al millor preu. Compte amb això també, perquè si és una, o la gestió es fa de forma directa, el millor servei, el millor preu, però això va directament o carrega directament sobre els pressupostos de l'Ajuntament, és a dir, que al final l'acabem pagant tots perquè s'ha de donar aquest millor servei, el millor preu per tots els usuaris, però si és una gestió directa es va carregant tot això sobre el pressupost de l'Ajuntament, vull dir, compte també amb aquestes, perquè ens agrada a tots dir, no?, el millor servei, el millor preu, però s'ha de ser també curós amb aquest tema. Sí que és veritat que des del Partit Popular ens preocupa una cosa, que hi ha partits polítics a dia d'avui, com per exemple la CUP, Terrassa en Comú, o les manifestacions de l'altre dia de l'alcalde que va manifestar, i el PSC, que governa en Convergència, s'ha de recordar, doncs, que estava a favor de la municipalització del servei de l'aigua, quan encara no ha començat a treballar la comissió que ha d'estudiar les alternatives i les possibilitats per poder oferir aquest servei. És a dir, hem creat una comissió política, però sobretot tècnica, que estudiarà totes aquestes alternatives i al final dirà, bueno, les alternatives perquè es porti el servei d'aigua a Terrassa són aquestes. I a partir d'aquí, a la ciutadania, mitjançant aquesta consulta, que el Partit Popular està en contra i ho hem manifestat sempre, perquè entenem que la consulta o la participació o l'acte de preguntar a la ciutadania més ampli, més garantista i més transversal són les eleccions municipals i no aquesta consulta que es farà mitjançant el reglament de participació, que nosaltres entenem que té seriosos dèficits inclús democràtics. Per tant, a dia d'avui no sabem quines són les alternatives, ni el cost, ni el benefici, ni com es gestionaran les diferents formes de poder portar l'aigua als veïns de Terrassa, però hi ha partits polítics que ja saben el que volen. I l'altre dia l'alcalde va dir que està a favor de la municipalització del servei d'aigua, quan encara no sabem si això serà bo o dolent per a la nostra ciutat, perquè encara no s'ha estudiat. Per tant, preferia esperar a conèixer bé els resultats. Sí, però es va posicionar ja a priori, i això és preocupant. És a dir, deixem primer que la comissió treballi, i a partir d'aquí, si després cadascú es vol posicionar com vulgui, però primer, com hem de tenir una posició, com ha de passar la política per sobre de la gestió, per sobre la tècnica. Aquí és una qüestió d'entendre, bueno, vostè sí, clar, no, d'acord, no, i és legítim, però a nosaltres ens preocupa, no?, que una postura política sense base tècnica ni dades objectives passi per sobre la posició política. Entenem... Vosaltres la teníeu? No, nosaltres sempre hem manifestat, que el servei a dia d'avui nosaltres entenem que funciona bé i que si es demostra que pot funcionar d'una forma millor que amb l'actualitat, llavors s'ha d'optar per aquest servei. El Partit Popular el que no vol fer és política amb això. De fet, som el partit que menys política han fet amb aquest tema. Considerem que el servei a dia d'avui funciona raonablement bé. Tenim dades objectives que diu que el preu de l'aigua a Terrassa dintre dels municipis grans de Catalunya és dels més raonables.
tenim informes i dades objectives de que els usuaris de mina pública i de l'aigua no tenen queixes ni nombroses ni greus sobre el servei d'aigua. Per tant, si s'ha de modificar aquest servei, s'haurà d'argumentar molt bé per què. Aquí arriben partits polítics i diuen no s'ha de canviar. Estàs dient alguna cosa que no és del tot veritat. Bueno, perquè, perquè el senyor Turmo, que estava abans que tu, sí, doncs no volia participar ni a la Comissió de l'Aigua ni en joc, perquè ja tenia una decisió presa no volien en el sentit de gestió indirecta. No volien participar de la Comissió aquest procés de participació. Una pèrdua de temps. Bueno, nosaltres entenem que les eleccions municipals són el veritable procés participatiu de la ciutadania. Tenim posició. Què passa? Que el PSC fa un any, just abans de les eleccions municipals del 2015, no tenia posicionament. I per tant, què fa el PSC per treure's això de sobre? Dir, farem una consulta a la ciutadania. Perquè el PSC no tenia postura clara, ni tècnica ni política. I al tanto, portaven 36 anys governant. I porten 37 anys governant a Terrassa. I no tenen, van manifestar durant la campanya de l'any anterior, que no tenien informació tècnica com per posicionar-se sobre la gestió de l'aigua a Terrassa. Home, quan porten vostès 36 anys governant amb una concessió d'aigua que fa més de 70 anys que es fa a la ciutat, dir que no es tenen dades tècniques per posicionar-se, llavors arriben les eleccions, s'ha d'arribar a un pacte polític com s'ha arribat, i què fa el PSC? Treure's aquesta càrrega de sobre i farem una consulta, farem un procés participatiu a la ciutadania perquè ens digui que volen, perquè el PSC no té una postura clara en aquest sentit. Obrim un segon torn d'intervencions. No cal que siguin sempre al mateix ordre. Els demano que respectem els temps i les intervencions, que no ens trepitgem. Que al·lusions directes. Al·lusions directes, no sé si de tots, però de tots. No, jo aquí diferenciaria, i referim ara a l'última intervenció del senyor Rodríguez, i per ser justos amb les declaracions de l'alcalde, i tu, Enric, feies un recordatori, aquí hi ha dues coses. Una cosa és el posicionament ideològic, que l'altre dia va fer l'alcalde i que des del PSC s'ha fet sempre. És un partit d'esquerra, és un partit que està doncs, perquè els serveis siguin públics sempre que es pugui. De fet, Terrassa deu ser de les ciutats que té més empreses públiques de Catalunya. Per tant, Així va. No se li pot dir el contrari, no se li pot dir que no tingui ideologia. I una altra cosa és el que va dir l'alcalde. En pèrdues, totes. Quasi totes. Algunes sí, algunes no. En tenim que funcionen molt bé. Sí. Funerària té un gruix de clientela que no perd, clar. L'altra cosa que va dir l'alcalde és que volia tenir tota la informació abans de prendre cap decisió. Escolta'm, fa dos anys va finalitzar la concessió dels autobusos i es va decidir amb un govern del PSC i d'Iniciativa que la millor opció pels propers anys era una concessió, quan es venia d'una empresa mixta. Per tant, cada cas és diferent, s'ha d'estudiar cada cas, aquí algú ja ho ha comentat, i escolteu, aquest dijous passat en el ple es va aprovar doncs, la creació d'aquesta comissió d'estudi politico-tècnica per començar doncs, a estudiar els models de gestió, avantatges i inconvenients de tots els models. I aquí estem. Jo crec que el procés està sent rigorós, està sent transparent. El PSC durant la campanya i posteriorment juntament amb Convergència en el govern doncs, s'ha compromès doncs, a treballar en aquest sentit i vaja, no hi veig jo cap gran problema en aquest sentit. Senyor Matilla, una pregunta que també traslladaria en general a tots els grups. Després pot intervenir el sentit que vulgui. Volia contestar algunes coses. D'acord. Més enllà dels posicionaments ideològics, si el resultat d'una municipalització del servei acaba desembocant en un increment de la tarifa final que ha de pagar l'usuari, vostès també hi estarien d'acord? És que, o sigui, jo crec que hem de fer passos abans, no? D'entrar en determinats detalls. No, deixa'm que contesti. Sí, no? A mi continua, diguéssim, sorprenent, però d'alguna manera que algú pugui acusar un altre de tenir idees. Jo crec que precisament estem en política perquè tenim idees, perquè tenim ideologia. I sospito que aquells que diuen que no tenen idees, en el fons sí que les tenen. I que determinats posicionaments indefinits, com dir que no tinc idea de model, que és un posicionament que en aquests moments comparteixen molt clarament, sembla que ara el Partit Popular, Ciutadans i Convergència clarament, i fins ara ho compartia el Partit Socialista, en el fons sí que hi ha un posicionament. O sigui, no és una posició neutral. I responent a la teva pregunta, Enric, o sigui, jo crec que hi ha com tres factors que tota la ciutadania hauria de tenir presents que, a l'hora de pensar en quin model li convé a la ciutat. El primer és aconseguir que el servei sigui transparent. Durant aquests anys no ho ha sigut. Hi ha hagut intents en els darrers anys per posar ordre, però no ho ha sigut. Per tant, hi ha un model de gestió que no garanteix que el model de gestió sigui transparent. Hi ha un altre que és el control de la gestió. També s'ha demostrat que amb una gestió privada a un ajuntament li costa molt i molt, i el Partit Socialista no ha sigut capaç de tenir control sobre aquesta gestió. Per tant, què ens indica que a partir d'ara sí ho podrà ser?
I el tercer factor, jo crec que més important, és que si ens creiem que l'aigua és un bé fonamental, hauríem d'estar d'acord en que no ha de ser un bé mercantilitzable. O sigui, no podem admetre que un bé fonamental hi hagi determinades empreses que facin negoci. De la mateixa manera que no entendríem que algú fes negoci amb l'aire que respirem i que ens cobrés i que fes un determinat negoci que reparteixen uns accionistes, amb l'aigua hem d'assumir que és el mateix cas. I per tant, si estem d'acord que és un bé no mercantilitzable, jo crec que no hi ha cap mena de dubte, ideològicament, no, de quin és el millor model de gestió, que és la gestió directa. I jo crec que evidentment tothom té un model de gestió. Una cosa és que no es vulgui dir estratègicament, pel que sigui. Perquè, entre altres coses, si s'ha de prendre una decisió, l'altre també li diem al senyor alcalde, si la decisió no serà una fórmula matemàtica. Si de tots els estudis tècnics que es facin, no sortirà una fórmula matemàtica amb una puntuació, no, sortiran diferents escenaris en què efectivament hi haurà qüestions de tarifa. Jo poso en dubte que les tarifes hagin de ser més cares amb un model de gestió directa, precisament perquè si treus la lògica de mercat i, per tant, la lògica de benefici, és bastant difícil, no, que la repercussió sigui més elevada, les tarifes. Però és igual. Jo crec que tenint en compte aquests tres factors i que entenem que no ha de ser un bé mercantilitzable, sobre el model de gestió no hi hauria d'haver cap mena dubte. I qui té dubtes és perquè no creu que l'aigua no hagi de ser un bé no mercantilitzable. Jo els hi preguntaria a Ciutadans, a Convergència Democràtica, si creuen que amb l'aigua s'ha de fer negoci. I aquesta és una pregunta directa. I la consulta, al final, podem discutir diferents models de gestió, però la consulta al final és, creiem que s'ha de municipalitzar l'aigua, sí o no? És a dir, creiem que sobre l'aigua hi ha algú que pot fer negoci o no ho creiem? I els escenaris s'han de construir, i per això és necessari tenir idees. Li traslladem, doncs, aquesta pregunta al senyor Miquel Samper. Després sí. Hi ha diverses paraules demanades. Jo crec que amb una tònica o línia de respecte de qualsevol força política, jo penso que tots hem d'acceptar que la ideologia de qualsevol partit és tan respectable com la de l'altre. Això és una cosa que ha de ser un punt de partida. I tan respectable és tenir, insisteixo, a nivell programàtic, doncs molt clar que els serveis han de ser públics, cas dels meus companys de sofà, en aquest cas, com el cas de que hi hagin partits, doncs, que vulguin incidir en tenir una informació, doncs, que arribi a punts com el de la pregunta que has fet el company Matilla fa un moment de la tarifa. No? I això ha de ser tan respectable. I torno a dir, màxim quan hi ha partits que han acreditat, que han instat, doncs, a fer municipalitzacions de serveis com el de l'aigua, insisteixo, Manresa, Mataró, que va convertir. Però és que jo penso que també seria un error el pretendre convèncer a la ciutadania de que allò públic sempre és millor per definició. Allò públic, si funciona bé, segur que pot ser millor. El tema que estava dient el company Matilla sobre la transparència, és obvi que una entitat gestionada amb mans públiques en principi té uns canals de transparència que són contraris a una possible opacitat que poden haver-hi, doncs, en empreses privades. No? Però jo ara diria, si tornéssim enrere 7 o 8 anys, faríem el Servei Municipal d'Habitatge de Terrassa una altra vegada públic, per exemple, quan es consolida, doncs, aproximadament un 80% del deute que té actualment l'Ajuntament de Terrassa? No juguem amb la demagògia. No jugo amb la demagògia, jugo amb un tema molt clar, que és que una empresa pública consolida deute. No, és que una empresa pública es va dedicar a un servei públic, presta un servei públic, una empresa pública. Permeteu-me. Jo l'únic que dic és que una empresa pública, un altre exemple, no cal que sigui aquest, consolida deute. Té moltes avantatges, una empresa pública també, però l'inconvenient probablement sigui aquest, consolida deute. Per tant, no pretenguem vendre que cap dels models és millor que l'altre. Si funcionen bé els dos, és quan hem de veure quin ens convé millor. Si funciona bé un sistema públic, evidentment que té moltes, moltes avantatges, moltíssimes. Aquest que deia el Xavi Matilla de la transparència és fonamental, és clau. El control de la gestió és clau. I per què creus que no podria funcionar bé? No, és que no dic que no pugui funcionar. Dic que no, posem la sospita de que el públic potser no funciona bé. No, al contrari, no me l'interpretis. Dic que no tenim les dades encara. Dic que falten dades, de fet no s'ha fet encara aquest estudi, que quan el tinguem, evidentment que ens posicionarem. Però que no, a priorísticament, sense cap mena de dada, pretenguem dir que allò que pensem nosaltres ideològicament és millor. O nosaltres, no estic dient tu, o nosaltres. Tinguem les dades, estudiem-ho, i el que sí que m'agradaria és que fos tan respectable el criteri vostre com el de Ciutadans, el Partit Popular o el nostre. Sí, només faltaria. No, però sí. No. T'ho dic perquè has dit que semblava que podia haver-hi un plantejament ideològic que no es pretén dir. No, es diu, quan tinguem les dades ens mullarem. Igual ho sorprenem. No, però Miquel, amb 40 anys no podíeu tenir les dades? Jo? Amb quasi 40 anys. Convergència? No, vull dir, els teus socis de govern, Miquel, porten 38 anys
Juntament amb Iniciativa, Esquerra, sí, sí, juntament amb Iniciativa, UCD i amb Convergència també als anys 80, o sigui, imagina't. No s'ha tingut temps en 38 anys de fer els estudis i les liquidacions anuals que calien per tenir ara tota la informació sobre la taula i no haver de provocar una pròrroga obligatòria amb l'empresa? Jo amb això estic d'acord, Maria. Jo en què anem tard és una cosa que és òbvia, vull dir, no pretenguem enganyar ningú. És evident que s'ha tingut temps perquè no haguéssim d'estar a la correcuita. Bueno, no s'ha fet. I ara tenim el temps que tenim i ho hem de fer-ho. I l'obligació d'una pròrroga amb l'empresa. D'acord. I amb la pregunta feta, si creus que amb l'aigua s'ha de fer negoci, em sembla que és una pregunta clau a l'hora de fer aquesta. Contesti breument, sisplau, que hi ha diverses paraules demanades. Però breument, sisplau. Si a mi una empresa privada em dona un servei igual o de major qualitat i la tarifa és la mateixa, jo tampoc he dit exactament el que ha dit el Javi, de que el millor servei, el millor preu. Jo he dit que m'agradaria que no es pugés el preu. No allò de dir, oi, el més barato, no crec que fos bo. Jo no tindria inconvenient en que fos així. Però torno a dir, sempre que al ciutadà se li doni el mateix o millor servei i la tarifa no sigui pitjor. Molt bé. Hi ha més paraules demanades, senyora Labòria, senyor... Jo el que em sorprèn és que en aquests moments nosaltres som aquí representants de diferents opcions polítiques. Que se'ns qüestioni, que ideològicament ens posicionem, és absurd. O sigui, sí que pot haver-hi una feina tècnica i de gestió, però evidentment aquí estem per defensar ideologia. Com a mínim, jo la defenso, evidentment, no? La ideologia, servei públic, de gestió directa, evidentment. Jo estic a favor de l'ensenyament públic, a favor de la sanitat pública, i em sorprèn el que ara deia el senyor Samper, no? Jo tornaria a fer una societat municipal d'habitatge? Sí. Perquè la Societat Municipal d'Habitatge es va fer per garantir que hi hagués habitatge públic, hi hagués habitatge a preu assequible. A la ciutat i a moltes altres ciutats, a molts municipis, en aquests moments segurament seria diferent, perquè el preu és diferent, no? Però quan es va començar a fer, aquí els privats no feien habitatge social. Estem a favor de l'habitatge social? Sí. L'empresa, hi ha empreses que són deficitàries, ho és Ecoequip, i per això hem de deixar de prestar un servei bàsic? No. Serveis que costen diners a la ciutadania. Si tu ideològicament estàs a favor d'aquest servei i de prestar aquest servei, doncs això costa uns diners, evidentment. Jo el que volia dir, senyora Labòria, senzillament és que ni públic és sinònim d'èxit ni privat de fracàs. Però ni públic pot significar que no costi ni un duro. I privat tampoc és... A veure, hi ha serveis que s'han de prestar, serveis que s'han de prestar... Ni tan sols ho penso. Però a veure, tots els serveis costen diners. Amb les mateixes condicions, Miquel, jo crec que ideològicament sí que hi ha posicionaments. El transport costa diners, el transport amb el bitllet no cobreix ni un 49% del cost del servei. I estem a favor, no, que hi hagi transport públic? Només faltaria, i que la gestió sigui el màxim de directe, el màxim de transparent i el màxim de controlada. Sí, amb l'habitatge, igual, amb la recollida d'escombraries, igual. Aquí tenim ideologia. Jo el que segueixo pensant, el ciutadà ha d'escollir lliurement quina és la millor opció, i no pot tenir a priori, no pot tenir a priori ni pressions d'empreses privades que tenen recursos suficients com per pressionar i fer publicitat en favor seu, perquè ells estan defensant interessos propis, recursos seus, interessos propis, no interessos de la ciutadania. I aquí els ciutadans el que esperen és que els representants que en aquests moments tenen a l'Ajuntament defensem els seus interessos, coses que no fa l'empresa. Senyor González. Sí, el senyor Matilla ha hecho la pregunta de si estaríamos de acuerdo, o si Ciudadanos, me parece que la pregunta iba dirigida a Convergencia y a nosotros, ¿no? De si estamos de acuerdo con que se mercantilice. Es una pregunta ideológica, no sé si es muy complicada para vosotros. El agua. Bueno, yo creo que solamente el hecho de plantearla en esos términos es tramposo, es sumamente tramposo. Y realmente, si el posicionamiento ideológico de Tarrasa en Común lo justifica o se justifica con la premisa de que el agua, igual que el aire, es algo que no se puede comerciar, pues yo creo que es muy pobre. Y es muy pobre por una sencilla razón. Es muy pobre por la sencilla razón, y la gente lo tiene que saber, cuando la gente paga el recibo del agua, no paga el agua. El agua ni se compra ni se vende en este país. El agua no se puede mercantilizar el agua en este país. Lo que paga la gente con el recibo del agua es el transporte del agua desde las cuencas al grifo de su casa. Y es un servicio
que lo prestará el ayuntamiento en un formato de gestión directa o una empresa privada o un consorcio. Y los beneficios, si es el caso de una empresa privada. Una empresa eso también lo pagan los ciudadanos. Por lo tanto, los el agua. El negocio. El agua no se mercantiliza. Y tanto. No es cierto. No es lo bastante de agua. No hay negocio con el agua. Y tanto que hay negocio, hombre. Es innegable que Mina tiene unos beneficios. El agua ni anuales. Se compra ni se vende. No, pero no, eso lo tenemos a las empresas en los tribunales. Evidentemente, si es una concesión. Ser riguroso. Actualmente en Tarrasa, con la tarifa al agua, se paga un beneficio industrial. Efectivamente, como no puede ser de otra manera. Por tanto, no digas que está... no se mercantiliza. No, el agua no, el servicio. Evidente. Pues, el servicio. El servicio es el agua no. Servicio es inherente al agua. Pero bueno, yo creo que está claro de las posturas de ambos en este sentido. Es decir, el agua ni se compra ni se venda. El servicio sí, efectivamente. Y si es una empresa privada. No es lo bastemén, están parlando bastemén, hay más temas, ¿eh? No, y quisiera pasar una segunda vez. Al señor González, pobre, que si no. Él no te computa ninguno. ¿Dónde van? Dicho esto. Nosotros hemos aprendido mucho durante este último año. Hablo por boca de Ciutadans. Hemos aprendido mucho y ciertamente tengo que reconocer que el servicio, la gestión directa del servicio, yo creo no solamente que se merece que cualquiera pueda defenderlo, sino que tiene, yo creo que tiene más ventajas que inconvenientes. Esa es la conclusión a la que estamos llegando en función de los trabajos que ya estamos ejecutando y en relación a la información que nos llega y el contacto que tenemos pues, con empresas y gente que se mueve dentro del sector. Yo personalmente también tengo que romper una lanza a favor de la gestión directa del servicio de agua. Pero, no en todas las localidades y no en todos los municipios, en el sentido de que el tamaño importa en relación a la gestión del agua, aunque tampoco es lo fundamental. Lo que nosotros sí que pensamos que es fundamental en la ciudad de Tarrasa es quién va a gestionar esto. Y nosotros no nos fiamos de la gestión que el Partido Socialista ha llevado a cabo en este ayuntamiento en los últimos 38 años. Por lo tanto, le voy a dar una primicia, señor Matilla, y a todos ustedes. Ciudadanos va a defender la gestión indirecta a partir de este momento. Es una cuestión que vamos a ratificar en la Asamblea próximamente, pero descartamos absolutamente la gestión directa. Por dos motivos, por una cuestión económica y por una cuestión de gestión. Pensamos que económicamente saldrán perdiendo los ciudadanos de esta ciudad y pensamos que la gestión, la experiencia de la gestión de las empresas municipales y el nivel de deuda de este ayuntamiento, también fruto de los últimos 8 años de gobierno, hace que realmente esa gestión política no nos dé ninguna garantía de que la gestión del agua en el futuro va a ser mejor que como han gestionado hasta ahora pues, las empresas municipales, el servicio de limpieza o los autobuses urbanos. Señor, si governés Ciutadans? Sí que había posicionamientos de seguramente la sí. Aparente neutralidad. Yo le he preguntado, ¿y si governés Ciutadans? Sí. Em va dir que sí, seguramente lo haríamos mejor. Señor Sirrens, el seu torn. Sí, aquí parla de que no confia en la gestió que n'ha fet el Partit Socialista de diversos serveis públics. Això ho podríem compartir. Però és cert que aquesta comissió politico-tècnica no només prendrà la decisió de quin serà el millor model de gestió per als ciutadans i les ciutadanes de Terrassa, sinó que també impulsarà mecanismes de control en relació a aquesta gestió. Aleshores, m'explico. De moment, la relació entre el gestor, l'usuari del servei i el titular del servei no està regulada més que per una ordenança de l'any 1994. Falta molt camí a fer i cal que aprovem un reglament per tal de regular aquestes relacions. Una vegada estigui aprovat aquest reglament, sí que és cert que hi haurà molt més control de com es durà a terme aquesta gestió directa i es fiscalitzarà molt millor com es durà a terme aquest servei. Este ayuntamiento tiene el récord de reglamentos. Tiene todo el récord de reglamentos y comisiones del mundo mundial. Y las cosas van como van. Hay cosas que funcionan mejor y hay cosas que funcionan peor. Sí, Javi, pero... Y el balance en general de gestión de este ayuntamiento, y además, no creo yo que tú estés defendiendo ahora la gestión del Partido Socialista. No, ¿estás defendiendo la gestión del Partido Socialista? En cas, estic de... Yo creo que todos hemos criticado mucho en campaña la gestión del Partido Socialista y ahora resulta que con el agua van a ser fantásticos. Senyor González, deixa que vas, sisplau. El que estic intentant definir és que realment per part del Partit Socialista s'ha donat una relació de confiança a l'empresa i s'ha deixat que faci el que vulgui i com vulgui amb un servei que és bàsic. Això ho tenim clar tots. I és cert que hi ha hagut una deixadesa durant 38 anys. De fet, avui no tenim totes les dades per fer una liquidació de l'empresa. No, no hi són. Hi ha hagut 38 anys per anar liquidant any a any
tot el que hi havia de béns afectes i no afectes de l'activitat i si eren reversibles o no eren reversibles i no tenim absolutament res. Ens falta informació basiquíssima, informació molt bàsica a 3 mesos de prendre una de les decisions més importants per a la ciutadania en aquesta ciutat i no tenim aquesta informació. Primer de tot perquè l'empresa està fent però el que ha de fer, defensar els seus interessos privats i intentar vetar que l'Ajuntament faci el que ha de fer, que és defensar els interessos col·lectius. I qualsevol acte administratiu que aprova l'Ajuntament en contra d'aquests interessos privats és automàticament recorregut per aquesta empresa. Què fa això? Que la majoria de serveis jurídics de l'Ajuntament estan copsats i estan dedicats a lliurar aquesta batalla amb l'empresa. Clar, està tot el dia barallant-se amb una empresa perquè ella lluita pels seus interessos privats i que l'Ajuntament estigui lluitant per als interessos públics i això sigui una batalla i una guerra tot el dia dins de l'Ajuntament, ja és un motiu suficientment de pes com per apostar per una gestió directa. I m'agradaria que quedés constància. Estic pràcticament segura de que el que al final acabarà sortint de tot això serà una gestió mixta, que és el que vol l'empresa. L'empresa no vol una gestió indirecta ara. El que tots coneixem, i és Vox Populi, és que l'empresa vol una gestió mixta. I aquest fet d'anar amagant-nos en l'àmbit tècnic, això és una decisió política. I com a decisió política l'hem de prendre. I a partir d'aquí podem decidir si cal que es mercantilitzi amb un bé bàsic o no. I cadascú pot tenir la seva idea política. Però aquí el PSC i Convergència van fer una modificació legislativa a favor del poder tarifari d'aquesta empresa i a favor dels seus interessos privats a nivell nacional. Així que jo tinc certa desconfiança en relació a determinades postures, perquè si a nivell nacional s'estan aprovant lleis en favor d'aquests interessos privats, doncs a vegades la desconfiança és normal que sorgeixi. Però penso que estem en bon camí, que ara actualment, gràcies a no sé quina il·luminació, l'alcalde finalment aposta per la gestió directa, hi ha una majoria política que aposta per la gestió directa. Com bé deia el Miquel, els 3 escenaris són possibles, són tots viables, i com hi ha una majoria política que creu que el millor per la ciutadania és la gestió directa, crec que serà molt fàcil dur-ho a terme. Vostè, senyor Rodríguez, és del Partit Popular, tot sovint esgrimeixen l'argument de l'estructura societària municipal que és excessivament feixuga. Avui mateix també sí, sí, ha fet referència a aquest aspecte. També és un element que deixo a sobre la taula per tot aquell qui s'hi vulgui pronunciar. Sí, bueno, és que jo m'imagino l'Ajuntament de Terrassa amb una societat municipal més que seria la de l'aigua, és que no, és que, bueno, la veritat és que fa por. Perquè l'Ajuntament de Terrassa, doncs home, excepte una societat que comentava abans, no?, com és funerària, que òbviament és un model de negoci, doncs que per desgràcia mai faltaran clients, aquesta és l'única societat municipal que funciona, però la resta de societats municipals o serveis que presta directament l'Ajuntament jo crec que són molt millorables. Una pregunta que feia el senyor Matilla, que a mi m'ha encantat, ha dit, es pot mercantilitzar amb l'aigua? I jo li diré que sí, però no es mercantilitzarà amb l'aigua des d'un punt de vista econòmic, sinó amb vots. Aquest és el problema de la gestió directa i de les empreses públiques moltes vegades, que es mercantilitza un servei no és d'un prisma econòmic, sinó és d'un prisma de vots. I deia la senyora Labòria, per exemple, posava abans, que m'ha agradat moltíssim també l'exemple del transport públic, no? Recordo quan la senyora Labòria... I més, n'he posat més, que els obvies, però n'he posat més d'exemples. Jo no tallo mai a ningú. Quan la senyora Labòria governava, a més, la senyora Labòria formava part del PSC i governava, es va decidir donar la targeta a tots els jubilats de Terrassa perquè poguessin anar a l'autobús gratis. Això és mercantilització d'un servei públic, senyor Matilla. Això és agafar i treure un titular a la premsa i dir que bons que som a l'Ajuntament de Terrassa, que regalem la possibilitat que qualsevol persona jubilada, independentment dels ingressos que tingui, pugui anar gratis amb l'autobús de Terrassa. Això és mercantilització d'un servei. Això és aconseguir, vots. Això és aconseguir vots a càrrec del pressupost. Una cosa que sigui una acció electoralista, però que no hi ha una voluntat crematística o de negoci al darrere, quan parlem de mercantilitzar un servei com de l'aigua, parlem de la voluntat de fer negoci. Perquè mantingui sentit. En aquest cas no hi ha voluntat de fer negoci. Bueno, hi ha una voluntat d'un partit polític de tornar a guanyar les eleccions. Una mesura política que podem discutir i la podem criticar tant com vulguis. Era perquè mantingui el concepte de mercantilització. Bueno, si vol, parlem des del punt de vista d'aconseguir, de benefici electoral. En comptes de benefici econòmic, benefici electoral. Però són qüestions diferents, Àlex. Bueno, però era per continuar amb la línia del concepte de mercantilització, sí. En comptes d'un punt de vista de benefici econòmic,
es mercantilitza amb els vots dels Dania. És que la pregunta no era sobre, precisament, sobre mercantilització electoral, si és que existeix aquest concepte, bueno, sinó mercantilització de negoci ara, econòmic d'empreses. Sí, però és que vostè, per exemple, deia la tarifa. Jo dubto molt que el servei públic, si es gestionés de forma directa per part de... És una taxa, no una tarifa. Bueno, hauria de ser una taxa. Però el senyor Matilla deia la tarifa, no? I deia que dubtava, sense tenir dades, perquè encara no s'han acabat els treballs de la comissió, deia que dubtava molt que un servei directe de la gestió d'aigua a Terrassa fes pujar la tarifa. Bueno, és que potser no fa pujar la tarifa, però això va a càrrec dels pressupostos de l'Ajuntament de Terrassa, que els acabem pagant tots amb altres impostos. I podrem mantenir la tarifa o la taxa amb el servei d'aigua, si és un servei directe a l'Ajuntament, però perquè estarà generant un dèficit, és a dir, a l'usuari de la Societat Municipal d'Habitatge. Potser no li pugen el preu del lloguer, però va menjant-se recursos dels pressupostos de l'Ajuntament de Terrassa perquè és un servei que presta directament l'Ajuntament de Terrassa. Per tant, l'usuari pot estar encantat perquè no li puja la tarifa de l'aigua, però s'està menjant els pressupostos. Àlex, un servei que actualment ha d'assumir un benefici d'una empresa, té 1,8, 2 milions d'euros, sense haver d'assumir aquest benefici. Bueno, i això és matemàtica simple, que tothom entén. Vostès agafen aquests... És un servei que pot ser més eficient econòmicament. Un servei que no ha de pagar els costos de càrrecs directius com succeeix en aquests moments. Un servei que no hagi de pagar la publicitat que s'autofabrica la pròpia empresa, és un servei que pot ser més eficient. I això jo crec que ho entén tothom. Bueno, però vostè, vostè agafa aquest marge de benefici que té una empresa privada i diu... Si ho portem directament a l'Ajuntament, aquests 2 milions d'euros que ens estalvien... Jo entenc que una empresa privada busqui el negoci. El problema no està en aquest àmbit. El problema està en una decisió que ha de prendre una ciutat i determinats partits que jo entenc que defensen posicionaments i creieu que el servei de l'aigua ha de ser un negoci. No, i vull matitzar una cosa. Nosaltres no critiquem que hi hagi partits com, per exemple, la CUP o Terrassa en Comú que tinguin un posicionament ideològic. El que sí que critiquem és que el tingueu abans de conèixer les dades. Abans que això ho acaba de fer Ciutadans ara mateix. I és el que acaba de fer l'empresa perquè hi hagi talls de subministrament que són legals. A més, és el que acaba de fer Ciutadans també. Un Euribor més 1,75 en cada una de les inversions que fa l'empresa. Sí, ben d'acord. Un dineral en informes jurídics per desacreditar l'Ajuntament. Un pastor en pagar anuncis al Diari de Terrassa en contraportada. Un dineral per pagar que els autobusos estiguin plens de publicitat d'aquesta empresa. I puc seguir així fins demà. Vull dir, amb dades objectives i totalment palpables. En cap moment, sense dades, estem parlant de cap tema. Carreguem-nos la comissió. Carreguem-nos d'arguments. Carreguem-nos la comissió. Carreguem-nos la comissió d'estudi. No han llegat encara. Bueno, és que... Encara la setmana passada estàvem debatint si la creàvem i com la creàvem, carreguem-nos-la, perquè com que tothom tenim el posicionament molt clar, no fem la participació ciutadana tampoc. Votem i al ple, que som els representants de la ciutadania de Terrassa... No, això de no fer la participació ciutadana, jo crec que... Si no tenim les dades objectives d'estudi, perquè la comissió encara no ha començat a estudiar... Ha quedat clar el seu missatge. Com podem posicionar-nos? Senyor Armengol. Sí, no, només puntualitzar tres afirmacions que s'han fet a la Maria de la CUP. Jo no em cansaré de repetir cada vegada que s'acusa el PSC, em faré tan pesat com els altres, per dir que el meu antecessor o antecessora en el càrrec era d'Iniciativa. L'antecessora de la meva antecessora era d'Esquerra i l'antecessor de l'antecessor de la meva antecessora era d'Esquerra. Per tant, es pot fer demagògia, es pot acusar el PSC del que vulgueu, però la realitat és aquesta. També m'ha sorprès molt que parlés que diu que Mina vol una societat mixta. Jo, primera notícia, a mi no em consta que Mina vulgui una societat mixta, però en qualsevol cas, si aquest és el model que acabem decidint, haurà de passar per un concurs, per tant. Vaja, no sé què vol Mina, però... Tots sabem, no?, qui copsa el negoci de l'aigua en aquest país. Són dues empreses únicament i tenen moltes cares i molts noms, però són les mateixes dues empreses. Precisament avui, dia d'aquests, Mina deia que la contractació per part de l'Ajuntament d'aquest bufet d'advocats per assessorament respecte als temes de l'aigua, em sembla que és Menéndez i Associats, que això obriria la porta a l'entrada d'Acciona en aquesta pugna pel control del model de gestió de l'aigua. Què s'ha de dir des de l'equip de govern? Que no tenen raó. És a dir, aquest bufet d'advocats s'ha contractat a través d'un procediment obert. Hi havia altres bufets que es van presentar en aquest concurs i finalment va guanyar aquest bufet. El senyor Carlos Menéndez havia treballat per ATL, però quan ATL era pública. En el moment en què ATL va passar a mans d'Acciona, aquest senyor va deixar el càrrec. Per tant, no hi veig jo cap tipus de relació. A part que també s'ha de tenir en compte
de que trobar bufets especialitzats en temes d'aigua a nivell estatal, per entendre'ns, és complicat, no n'hi ha gaires, i o treballen per una, o han treballat alguna vegada per una empresa o han treballat per l'altra. Per tant, nosaltres en aquest sentit, nosaltres seguirem el nostre camí, creiem que és un molt bon bufet que pot assessorar en analitzar jurídicament doncs aquells aspectes d'aquells contractes, d'aquells documents que els serveis jurídics de l'Ajuntament no tenen prou de capacitat o necessiten de recolzament, i per tant, en aquest sentit, estem molt tranquils. També volia, ho he apuntat una mica, també volia expressar la meva sorpresa per l'anunci que ha fet el senyor González de Ciutadans, que després de defensar... No sorprèn gaire. Després d'això, del ple del dijous passat, en què vam aprovar l'inici d'aquesta comissió politico-tècnica, ara ens sortim aquesta quan potser d'aquí 2 o 3 mesos doncs, potser tindrem ja tots els escenaris sobre la taula. Però bueno, en qualsevol cas, el govern s'està quedant sol, al final som els únics en què estem esperant doncs, que els tècnics ens posin sobre la taula aquests diferents models. No, però això no és veritat, l'alcalde ja ha dit alguna cosa, no? L'alcalde s'ha posicionat ideològicament... I això què vol dir? Jo també ideològicament estic a favor de la pau al món. Però el que s'ha de mirar és el servei, s'han de mirar els comptes, hem de saber quan valen les infraestructures... L'alcalde precisament ha dit que quan tingui tota la informació acabarà de decidir, o el PSC s'acabarà de posicionar. Però mentrestant, ideològicament, com a partit d'esquerres que és, doncs creu en el servei públic i en la funció pública. Home, si el partit d'esquerres creu en el servei públic... No hi veig cap contradicció. Senyor Lavori, havia demanat paraula, després senyor Matilla. Jo el que m'agradaria explicar bé les coses. A veure, ara hi ha la comissió política, politico-tècnica, que reclamarà tota aquesta informació, analitzarà tota aquesta informació. Penso que aquí hem d'estar tots a una de que realment se'ns proporcioni tota la informació i la documentació necessària per proporcionar sense a priori cap decisió que els ciutadans puguin escollir lliurement el model que més pugui beneficiar-los. Dos, evidentment, cadascú dirà la seva ideologia, després cada partit defensarem evidentment el que creiem. Jo ja ho he dit aquí, en el nostre programa electoral ho portàvem, no? Però jo vull això, o sigui... Tenir clar, hi ha empreses privades que estan defensant els seus propis interessos, això és una lluita de titans, ho hem vist avui entre aquestes grans empreses que deia abans la Maria, i nosaltres que som els responsables de defensar els interessos de la ciutadania. Un cop escollit el model, si la gestió és directa, que sigui una societat o que sigui un propi servei de l'Ajuntament, ja ho decidirem. Les societats són instruments que té l'administració per fer funcionar un servei públic. I les societats no han de fer negoci. La funerària, de moment, té els números positius. Habitatge n'ha tingut molts anys els números positius, però hi ha un moment doncs, que no, que les coses són diferents. I la crisi doncs, impacta a molts dels serveis. I què? Doncs l'Ajuntament, si creu que ha de prestar aquell servei públic, que ha de prestar aquest servei a la ciutadania, hi ha de posar diners. No paguem tots. La ideologia s'implanta. No, evidentment, ideològicament, el Partit Popular o Esquerra Republicana més no ens entendrem mai, perquè són pols oposats. Nosaltres defensarem un servei públic, defensarem que la ciutadania pugui gaudir amb les mateixes garanties a tots els mateixos serveis, tothom. Per tant, ja ho decidirem. Ha de ser societat municipal, ha de ser la pròpia administració, que l'Ajuntament que el presti en un servei municipal mateix, doncs ja ho decidirem. Sigui o no sigui una empresa municipal o una societat municipal, el que es tracta no és de fer negoci. Nosaltres no volem mercantilitzar l'aigua, abans ho dèiem. Es tracta de que prestem amb la màxima garantia pels ciutadans un servei. El que passa que l'Àlex té una concepció molt diferent del que és una empresa pública. Ell es pensa no que l'èxit d'una empresa pública es mesura amb els beneficis econòmics. Per això és el que dic jo, no és així. L'èxit d'una empresa pública es mesura amb la qualitat del servei. Això que és molt important. Bé. Això està molt bé, és molt maco, però una empresa pública no es pot adaptar a la realitat del mercat, ho acaba de dir la senyora Labòria. No, la societat municipal d'habitatge va venir una època que, que anava bé. Àlex, no em parlem de la societat municipal d'habitatge perquè ja saps la meva opinió sobre la societat municipal d'habitatge i sobre què va fer l'Ajuntament en aquella època. I que la va votar el PP a favor en el seu moment. No, no, però no, bueno, no es van dedicar no format, a ser un immobiliari a l'Ajuntament a mercantilitzar un dret bàsic, que és l'habitatge. El PP en el seu moment va votar a favor que existeix una empresa pública d'habitatge. Es va dedicar a fer d'empresari amb un dret bàsic, que és l'habitatge. Mira, podríem estar relativament d'acord. L'Ajuntament va dedicar a fer alguna... Hi ha ajuntaments que s'han vengut tot el patrimoni. L'Ajuntament es va dedicar a fer alguna que no havia de fer. Per exemple? I que no sabia fer, que aquesta és la clau, que no sabia fer. Va haver una època que va anar molt bé la societat municipal d'habitatge, ara no, i ens ho estem menjant
tots els ciutadans doncs, sí, de Terrassa amb els recursos no, del pressupost. Com que no? Fa dos anys es va fer una condonació de 17 milions no, d'euros. No, simplement pagues el diners, servei públic com pagues els serveis diners, de recollida d'escombraries. Que eren diners que podia anar sí, a l'Ajuntament a un altre servei. Ja això, en aquests moments, gràcies a la societat, hi ha 1.000 habitatges disposats a lloguer social. Clar, i apostes igual, o hi apostes? Ens els venem com a Madrid? No, ens els venem? No. L'Ajuntament de Madrid, què va fer quan governava això tampoc? No, perdoneu, en relació a un comentari que feia abans en Javi, evidentment que tenim dubtes sobre la gestió del PSC. Jo que no som sospitosos, de pensar el contrari. Ara dit això, jo crec que seria... Si té Iniciativa i Esquerra. Jo crec que seria cínic... Jo no ho he dit. Jo crec que seria cínic renunciar a una determinada ideologia per una situació no, d'aquí un partit concret que governi. I per cert, en referència als antecessors del senyor Armengol, jo crec que si en aquests moments el tema de l'aigua està sobre la taula i amb unes determinades condicions òptimes per poder-se municipalitzar, és gràcies a alguna de la seva antecessora. Segurament. Bé, perquè per part dels alcaldes del PSC ens consta que no hi havia tanta voluntat. El bo i el dolent és el repartir entre tots. Està clar. Per tant, jo davant tenim dubtes sobre la gestió i tenim encara més dubtes, i aquest sí que és un tema clau, en que el PSC sigui capaç d'enfrontar-se al poder fàctic que en aquests moments estem enfrontant. I aquest és el principal dubte, i aquest jo crec que l'hem de manifestar. Pensem que en aquests moments s'acaba una concessió de 75 anys, per tant, que es va iniciar l'any 41, l'any 41, postguerra. Per tant, estem parlant d'un factor, diguéssim, de la ciutat, d'un poder econòmic de la ciutat, d'allò que nosaltres vam denominar els TAPs de Terrassa, i que al PSC tant li ha agradat allò, diguéssim, relacionar-se de manera amistosa, que en aquests moments s'ha d'enfrontar. S'ha d'enfrontar no per ganes d'enfrontar-te o perquè ho hagin fet millor o pitjor, sinó per defensar una emancipació de la ciutat i, el que deia abans la Carme, perquè garantir que la ciutat de Terrassa pugui triar lliurement. I aquí és on tenim molts dubtes. I creiem que la situació i l'actitud del govern en aquests moments, encara que el senyor alcalde hagi dit que prefereix ideològicament la municipalització de l'aigua, creiem que no està gens suficient i que els hi costarà molt. Perquè porten molts anys trobant-se conjuntament, permetent que hi hagi opacitat, com deia la Maria, permetent que Mina hagi pogut fer tot el que ha volgut i més. D'acord? Per tant, jo des d'aquí... I per evitar una actitud cínica, no, de canviar d'opinió i tal, perquè nosaltres no, tenim una idea i però la tenim clara, ens hem ofert. I jo crec que aquest és un oferiment ferm. Un oferiment, diu, a fer front a aquesta situació. No pot ser que una empresa que acaba una concessió estigui intentant condicionar una decisió lliure. No pot ser. Si ho haguéssim fet l'empresa que tenia els menjadors fins ara, no, no haguéssim admès de cap manera. S'esperaven una reacció tan beligerant per part d'Aigües de Terrassa? Sí, home, perquè hi ha negoci. Encara que alguns partits no ho vulguin admetre, hi ha negoci i hi ha una batalla que es lliura a una escala molt més gran, que és l'àmbit català. I a Terrassa hi ha una batalla més petita, però que té a veure amb un mercat de negoci d'una empresa privada molt més gran. Per nosaltres, dius, si el govern té ganes d'enfrontar-se a aquest poder fàctic, no?, i obrir un procés lliure de decisió, ens hi trobarà. I si té ganes de construir la gestió pública, la gestió directa, que també ens hem manifestat a favor, i l'alcalde també, també ens hi trobarà. Ara mateix hi ha tres paraules demanades. La primera correspon al senyor Miquel Samper. Sí, només dues coses molt breus. Una primera, quan heu fet referència fa una estoneta al tema de la designació d'aquest bufet d'advocats, Menéndez i Associats, en tant que es diu, dir que jo només hi veig que hi podria haver algun tipus d'incompatibilitat si s'acredités un conflicte d'interessos, però el fet que hagi sigut client d'aquest despatx Acciona en algun moment determinat no és suficient com per intentar posar en teu de judici doncs, aquesta designació. Malament aniríem els advocats si qualsevol client que hem tingut en algun moment de la nostra vida ens impedís doncs, poder tenir una feina amb algú que té, com és el cas, una relació indirecta perquè és competidor. No? Insisteixo, s'hauria d'acreditar que hi ha un conflicte d'interès i que jo de moment no li veig. Això una. Dos, s'ha parlat per sobre el tema de la tarifa o taxa, és un tema que aquest serà, tindrà la seva discussió jurídica a més molt interessant i que probablement acabi efectivament com defensa per exemple la CUP i crec que Terrassa en Comú en que tingui aquesta condició jurídica de taxa, però jo també voldria dir una cosa, tampoc el servei públic garanteix com ha de ser aquesta tarifa. Tenim exemples que sortien en un article fa uns mesos doncs, que diuen que per exemple en models públics com és el model de Manresa i de Figueres, han aconseguit estar per sota del preu metre cúbic de l'euro. No? I som, com deia, Manresa i Figueres, a 0,98 cadascun dels dos. Però, en canvi, altres ajuntaments com Vilafranca estan quasi bé a 1,1 i, per exemple, Mataró, que es posa com a paradigma d'una bona gestió pública, està a 1,28. No? Per tant, què vull dir? És evident, una reflexió que feia el senyor Matilla, de que els beneficis repercuteixen en el cicle d'aigua, això és obvi. Jo aporto, a més, una altra cosa, que és que una empresa pública té de forma legal una subvenció
del 99% de l'impost de societats. Per tant, tenim un altre element d'estalvi, que és que a nivell fiscal l'empresa pública té un estalvi molt, molt important. No? Però que posant totes aquestes coordenades a sobre la taula no garanteixes tampoc el dir al públic ens portarà una tarifa més baixa. Hi ha casos que es dona i en casos que no es dona. Senyor González. Sí, no sé si cuando hablaba el señor Matilla de cinismo se refería a nosotros o se refería... Perdona. Sí, cuando hablabas de cinismo, no sé si te referías a Ciudadanos. No, que nosotros no queríamos ser cínicos. Un poco contestando o comentando las cuestiones que ha planteado Matilla, que yo creo que son muy interesantes. Pero yo huiría, es decir, yo entiendo de que a Tarrasa en Comú le vaya bien estos escenarios belicosos, ¿no? Donde se plantean grandísimas batallas y está planteando el escenario de David contra Goliat, ¿no? Donde las empresas son malvadas y son grandes y poderosas, y los ayuntamientos son pequeños y, en fin, y están un poco a la merced de los acontecimientos. No es exactamente así. Estos escenarios de guerra belicosos, de trincheras, yo huiría de ello y me iría a algo más normal. Es decir, a nosotros también nos preocupa todo este proceso porque la gente también tiene que entender que el proceso del agua en Tarrasa tiene dos caras, ¿no? Una es propiamente la fin de la concesión y otra es la determinación de un modelo de futuro, ¿no? En el proceso de la fin de concesión, si alguien se extraña de que la mina pública de aguas de Tarrasa iba a entregar 75 años de servicio, en cuanto alguien levantara la mano y dijera aquí está encima de la mesa, de servicio y de negocio, pues evidentemente yo creo que vive en el país de las maravillas. Eso no es así. Eso no es así porque son muchos años, es mucho dinero el que se juega y evidentemente... Amortizado ya hace mucho tiempo. Y evidentemente Mina de Aguas de Tarrasa pues lo va a pelear hasta el último momento en lo que ellos legítimamente piensen que es justo. Y de la misma manera nosotros y Ciudadanos se presta a hacer un apoyo al equipo de gobierno en este sentido a defender los intereses de la ciudad. Yo creo que eso está fuera de toda discusión y era el escenario previsible. Es decir, si alguien se espanta de esto es que no pisa con los pies en la tierra. Pero claro, el fin de la concesión tiene una vertiente económica importante. Estamos hablando de que se están barajando cifras de entre 2 y 60 millones de euros. ¿Qué va? Entre 2 y 60. Pero si te lo ha explicado Joan. Bueno, sí, pero aquí hay todavía informes jurídicos. 2 lo dice el ayuntamiento, 60 lo dice. Lo dice curiosamente, ¿eh? Pero esto no es entre 2 y 60. Bueno, no. Un planteamiento. No, los planteamientos de ayuntamiento están muy claros, ¿eh? Son fuentes diferentes. Son fuentes diferentes y estamos a la espera de que tengamos toda la documentación al respecto para saber por dónde pueden ir los tiros. Pero es evidente de que, desde nuestro punto de vista y hasta donde nosotros hemos llegado, porque quisiera dejar claro nuestro posicionamiento. Es decir, no hemos tenido ninguna actitud cínica en este sentido. Hemos dicho que esperaríamos a ver los datos para tomar una decisión y en vista de los datos que tenemos hasta ahora, lo que sí tenemos descartado absolutamente es la gestión directa. Y apostaremos por la gestión indirecta en cualquiera de esos modelos que tendremos que concretar en la medida en que tengamos más información. Porque pensamos desde el punto de vista económico que la digestión de esos 2 millones, sean 4 o sean 6, los que al final sean, será mucho mejor y más liviana si contamos con la compañía de una empresa privada o a través de una concesión, que si no, esa digestión la tiene que hacer el ayuntamiento. Sí, i em corregirà el Marc, si m'equivoco. L'Ajuntament ha signat amb Mina un conveni més una addenda de mutu acord de les dues parts que garanteix que al final de la concessió la reversió serà cost zero de tots els béns afectes al servei. Cost zero. Béns revertibles, sí. Béns revertibles. Els altres vol dir que no són imprescindibles per a la prestació del servei. Per tant, cost zero. Tant de bo sigui així. No, això està signat per l'empresa i per l'ajuntament. Tant de bo sigui així. Els 2 milions possibles és sobre un altre tipus de béns que no són afectes i que l'ajuntament té l'opció o no. Poca broma, 2 milions, poca broma. Però si no vol, es pot prestar el servei de la mateixa manera. Bueno, em sobta la teva confiança amb les gestions de l'equip de govern. Quan sempre esteu amb la sospita. Jo no confio en això. En aquest cas, hi ha un assessor de l'alcalde, que es diu Joan Gaia, que per cert vam consensuar entre els diferents grups que creiem que està fent una feina magnífica des del punt de vista tècnic. I és aquest senyor el que està donant suport a l'alcalde amb la definició d'aquests espais. És que hi ha un conveni, és un document signat per les dues parts, signat per Mina també, que garanteix que al final de la concessió hi haurà una reducció de cost zero, és que és definitiu, està signat per Mina. De la mateixa manera tothom té clar que el servei d'aigua és un servei municipal i de sobte resulta que està en qüestió. I tots ho sabem, jurídicament està en qüestió. Llavors, la seguretat que tenim de tot això és la seguretat que tenim, però ja veurem, encara hi ha informes i estudis encara per fer. Per això és important tenir ideologia, també.
No, perquè bueno, els escenaris són complexes tècnicament i s'han d'orientar ideològicament, no, evidentment. No, però Javi, tu estem parlant que... de qüestions tècniques i jurídiques. Però vols que l'aigua a la ciutat estigui en mans d'aquesta gent que qüestiona que el servei és titularitat de l'Ajuntament? Aquí anava. Això és una part, és a dir, la finalització del servei. Vale, estem d'acord, defensarem els interessos de la ciutat. Mina malvada, fa les coses malament i engrossa les seves butxaques, I jo la felicito, perquè la seva propaganda l'ha fet molt, molt bona feina. Però és feita. Que el problema no és aquest. Ha convençut a ciutadans que en principi han de vetllar pels interessos col·lectius amb la seva propaganda. Ha sortit avui la publicitat de Mina dient que pagarem 60 milions d'euros, quan això és totalment mentida, i ha sortit de la teva boca que vetlles pels interessos dels ciutadans. Ho ha fet molt bé, Mina. Ha aconseguit el seu objectiu. Bueno, jo no sé aquesta configuració de què estàs parlant ara. Mina defensa el seu interès. Això no ho he entès. Però aquesta no és la raó fonamental del nostre posicionament. La raó fonamental és que no és que malfiem de la gestió que ha fet el Partit Socialista els últims 38 anys. Per què amb l'aigua en el futur ho farà bé? No esteu aquí per establir mecanismes de control, sigui qui sigui el gestor del servei? Però tu saps perfectament, igual que jo, que no governem. No, però avises perfectament que l'oposició, si ens ajuntem, tenim majoria. A l'últim ple va semblar que Ciutadans governava. I podem perfectament establir mecanismes de control perquè aquesta gestió directa sigui impecable. És que no fem mecanismes de control a la societat d'habitatge? És que no establim mecanisme pel Canal Terrassa? No barregem peres amb pomes. No, estem parlant de gestió pública. I es pot fer millor. Estem parlant del servei d'abastament d'aigua gestionat de forma directa amb uns mecanismes de control molt concrets establerts per una majoria política i que vetaran, en tot cas, que sigui qui sigui el partit que governi, però, pugui Maria, tenir maniga altra. Això és aplicable a una gestió mixta o a una concessió? Perquè es pot fer d'igual manera. Es pot fer exactament el control. Sí, però amb una gestió mixta o una concessió estem marcant un bé. Sí, però directa, a mi m'agradaria centrar el debat en el futur. Però Ciutadans aquí ha manifestat que preferia la gestió indirecta perquè directe no tenia confiança en que l'actual equip de govern la passés correctament. És quan jo li he preguntat, i si governessin vostès, triarien la directa? Bueno, però no estem en aquest escenari. Governa el Partit Socialista. Fa molta estona... I aquesta és una opció. No tenen ideologia. No tenen ideologia, és el que jo dic. Fa molta estona que no sentim la veu del senyor Àlex Rodríguez. És que, no, aquí jo tornaré a ser molt breu, perquè això és precisament el preocupant, no? Li deia a la senyora Carme Labor i al senyor González de Ciutadans. I si governés Ciutadans, voldria la gestió directa? Clar, no ho sé, perquè clar, PSC ho fa malament, però nosaltres Ciutadans potser ho fem millor. Escolti un moment, que no tenim dades. Que siguem... Que no. Així de dades tenim, Àlex. No, senyora Sirvent, vostè té les seves dades, sap què passa? Que la Mina Pública també té les seves. Llavors tenim aquests dos fronts. Postura Mina i postura, per dir-ho d'alguna forma... La Mina vetlla pels interessos privats i nosaltres vetllem pels interessos col·lectius. Pel bé comú, sí, el bé comú. Jo li agraeixo molt que vostè parli en el meu nom, quan diu veu comú, suposo que m'inclou a mi també. Ui tant, és vostè representant de la ciutadania. Li demano que no ho faci. A mi, quan vostès parlin del bé comú, sisplau, a mi, deixi'm al marge, no parli amb el meu nom, perquè no m'agrada que ningú parli amb el meu nom. Llavors, no tenim dades objectives de ningú. La senyora Sirvent i la CUP tindran unes dades seves i la Mina té unes altres i cadascú defensa la seva. Hem creat una comissió a l'Ajuntament de Terrassa precisament per estudiar aquestes dades objectives i les possibles alternatives a l'hora de prestar servei d'abastament d'aigua a Terrassa. I a partir d'aquestes possibilitats jo entendria un posicionament polític dels partits, però si no tenim encara aquest informe en aquestes conclusions, com ens estem posicionant? I la postura dels ciutadans d'avui ja ha sigut al·lucinant, perquè avui ha revelat el seu posicionament sense que arribin aquests informes d'aquesta comissió. Vostre, Tenim banda sonora... Tenim banda sonora avui. Bueno, això també va bé per relaxar una mica l'ambient, no? Alarma, t'ho he de dir. Cap problema. Per tant, és molt preocupant això de... Si governem nosaltres, ho fem bé... Va en crescendo. Si governen els altres, ho fan malament. Podem estudiar de cara un altre programa d'incorporar una mica de fil musical, també. Ja que no estaria malament. Esperem que no insisteixi gaire. Hi ha un element que volia... Una alarma o alguna cosa? És una alarma. Però no em donen permís per aixecar-me. I va creixer, va creixer. Vols que es deu parar en algun moment? Espero. Si és una alarma, no. Em costa prou despertar-me, així que suposo que estarà. Sí, ja veig que sí. Hi ha un darrer element que crec que també hem d'abordar, perquè evidentment hi ha persones que deuen estar preocupades en aquests moments, que són els treballadors d'Aigües de Terrassa. Passi el que passi, han de patir pel seu futur. Què es pot fer des de l'Ajuntament per garantir que aquestes persones tinguin una continuïtat en les seves condicions laborals i salarials i en la seva feina, evidentment? Senyor Armengol. No han de patir. De fet, en el ple de dijous passat, es va aprovar en Junta de Portaveus,
una resolució en què tots els partits doncs, anaven en la mateixa línia. És a dir, els treballadors no han de patir per res. L'únic que sí, haurem de saber és a dir, quins treballadors de mina, perquè com se sap, mina no presta només el servei a Terrassa, sinó que el presta a altres municipis del nostre entorn, per tant, arribat el moment, haurem de saber quins són aquells treballadors adscrits al servei de Terrassa. Però bé, això en tot cas, si arriba, ja en parlarem. Tothom considera que s'està fent les passes adequades per garantir que realment això sigui així? Respecte als treballadors? Sí. Sí, sí. Hi ha el compromís? Marc, jo crec que els acords que vam signar la setmana passada jo crec que tenen un objectiu fonamental, que és no, donar la màxima tranquil·litat possible de la seva continuïtat. Jo crec que aquí hi ha una lògica que compartim tots, que és que la continuïtat del servei passa per la continuïtat dels treballadors, en el seu cas, pel coneixement que tenen acumulat del servei, però jo crec que hi havia un segon objectiu, tant o més important, que és deixar els treballadors fora de les decisions que s'han de prendre en aquests moments. I per tant, que no hi hagués un mal ús intencionat per part de ningú, de condicionar no, la continuïtat o no dels treballadors vinculada a un determinat model de gestió. Jo crec que els acords que vam signar són prou clars i explícits amb aquests compromisos que vam prendre tots els partits i per tant... El senyor Semper també volia intervenir sí, a propòsit d'aquesta qüestió. Jo en aquest cas, amb el tema dels treballadors, m'agradaria doncs, fora d'aquest debat, doncs, no agre, però sí intens que tenim sovint aquí, doncs, dir que ens hem de felicitar tots plegats perquè hem trobat doncs, un camí que tranquil·litza i molt el que és l'estabilitat de la plantilla. Màxim, quan haig d'avançar, que allò que estipula l'Estatut dels Treballadors sobre la subrogació dels treballadors quan hi ha tensions d'empreses i que està molt clar, doncs a nivell de directiva europea es posen entredit. Es posen entredit doncs, perquè la Unió Europea doncs, té una tendència doncs, molt liberalitzadora, diria que de tot, i per tant aquí penso que ens hem de felicitar tots d'haver fet una tasca política que està doncs, fins i tot una miqueta per damunt del que serà la llei doncs probablement en breu. Per tant, jo penso que això és va ser un gran acord que hem assolit entre tots i del que hem d'estar orgullosos tots plegats i sobretot els treballadors. Més intervencions a propòsit d'aquesta qüestió relativa als treballadors? Molt bé, doncs nosaltres ho deixaríem aquí. Els agraïm... Ha sigut l'alarma de la senyora Sirvent, sí, eh? La que ha provocat que s'acabi. Disculpi, perquè he tret la veu, però l'alarma encara hi ha així sonant. Enric, en referència als treballadors, sí, parlant dels treballadors de mina, però jo a mi m'agradaria trencar una llança en favor dels tècnics de l'Ajuntament, tant interns com externs, que estan portant tot aquest procés. Com deia, al principi és un procés molt nou per tots, desconegut, i el que hauríem de mirar tots plegats és d'empènyer, és a dir, mirar endavant, ajudar a tots aquests tècnics, hi ha advocats, hi ha economistes, hi ha enginyers de l'Ajuntament que porten molts mesos, anys, treballant amb això, és veritat que aquests últims mesos s'ha intensificat la feina, i penso que... hauríem d'entre tots ajudar-los en aquest sentit. Endavant. Que quan hem parlat abans de si 2 o 60, d'ara parlàvem dels treballadors, s'ha parlat al principi, crec que el Xavi, algú més sobre la judicialització a la qual s'està portant per part de Mina el conflicte de l'acabament de la concessió. Jo diria que també fugim una miqueta de fer afirmacions rotundes en quant a això està claríssim, doncs que seran 2, per exemple, i no 15 o 20 o 30, perquè, vull dir, per experiència professional, els plets saps quan comença però mai saps quan acaben, no? I especialment aquests són especialment farragosos, no? I quan ara es parlava dels 2 o 60, això va sortir fa uns dies en premsa, no? Doncs segurament el senyor Àlex i la senyora Sirvent recordarà que totes les demandes de responsabilitat civil doncs les companyies asseguradores doncs, ofereixen 2 i les parts privades reclamen 40. I a vegades, normalment, quasi sempre, la resposta del jutge acostuma a ser un punt intermig. I això és terriblement perillós quan no s'està jugant amb els interessos d'un, sinó amb els interessos de la ciutat. No? Per tant, tot el que sigui fugir de qualsevol conflicte jurídic, tinguem-ho clar que és necessari i beneficiós. No, al fil, eh? Sí, i estarem d'acord que el que seria convenient és que Mina deixés de judicialitzar aquest procés. Totalment, i tant. Totalment. I tant. I que, no que és el que els hauríem de demanar a tots. Sí, vull dir que d'acord al 100%. Si li acaba la concessió, seria d'elegància deixar-ho de manera, diguéssim, educada. I que el debat fos perquè tranquil. Perquè judicialitzar, en definitiva, no és en contra d'un govern o d'un ajuntament, és en contra de la ciutat. I aquest risc es produeix per culpa de que hi ha una empresa que està fent aquests actes. Absolutament d'acord. Molt breument, que quedi clar a la ciutat que l'accionista de referència de Mina és Agbar. Això és molt important perquè tots coneixem qui és Agbar i quina potència té en aquest negoci de l'aigua
i és important saber que Camina està el seu accionista de referència és aquesta empresa. Senyor González. No, és que m'ha recordat l'argument de los deseos de Xavi Matilla. Pues coincidimos en esos deseos, pero la realidad es la que es y no la vamos a poder modificar. Ya nos gustaría como políticos modificar la realidad a nuestro gusto, con nuestro sentido partidista de las cosas, ¿no? Pero no es así, entonces la realidad es la que es y a mí me suena eso mismo pues a las declaraciones del alcalde pues diciendo que ideológicamente está pues a favor de la gestión directa del agua, pero que luego ya veremos, ¿no? Bueno, pues eso es un posicionamiento al cual ya aprovecho en mi última intervención para invitar al señor alcalde a que reconsidere su actitud, porque hasta la fecha y en función de los estudios que ya tenemos encima de la mesa y de los informes jurídicos, todo parece indicar, o al menos en la interpretación que hacemos desde Ciudadanos, que la gestión directa no va a ser la mejor opción para la ciudad y sin embargo la gestión indirecta sí que ofrece ventajas. Señor Rodríguez, la darrera intervención. A partir que prudencia, estudi, i un cop que tinguem les dades a la mà, que decidim en funció cadascú és del seu posicionament, el que creiem que sigui millor per la ciutat. Ja està. Doncs els agraeixo moltíssim que hagin acceptat la nostra invitació. Els agraeixo també el to entenedor que han utilitzat per tractar una qüestió que no és pas fàcil, perquè té un component ideològic, però té un component tècnic, econòmic, i això no sempre és fàcil, però vostès crec que avui ens han donat unes explicacions molt clares, i també pel to cordial que han exhibit en tot moment en aquest debat. Moltíssimes gràcies i fins una altra ocasió. Gràcies a tots vostès també. Gràcies per la seva atenció.